la gent ja ha començat el compte enrere.
Magnífica, magnífica, insuperable esta gran mascleta del gran maestro Vicente Cavaller. En força, en potència, el terratrèmol, tota la plaça vibrant d'esta gran mascletà d'un dels pirotècnics més grans de tot el món, Vicent Cavaller, que ha volgut dedicar a les víctimes del terratrèmol del Japó. Tota la gent s'acosta al recinte i ahí està el gran mestre, ahí està la seva família.